Aquesta música és molt trista. Comencem. Els humans constantment experimentem moltes coses que no som capaços de controlar. Per exemple, un atac de riure, o haver d'anar al lavabo, tenir gana o set, fred o calor, roncar, estornudar... Bé, de fet hi ha gent que és capaç de reprimir els esternuts, Jo personalment és una cosa que no entenc. Però de tots aquests impulsos naturals irrefrenables, n'hi ha que són molt intensos. La ràbia, l'enyorança, la por, l'amor... Segur que tu també t'has sentit així. Formen part del nostre dia a dia i a vegades no els podem preveure. Arriben de sobte, pum, sense previ avís. I aprendre a gestionar-los a vegades se'ns pot fer una muntanya alta com el Canigó. Avui us presento un compositor molt sentimental. Ell és Frédéric Chopin, un dels primers compositors que vaig descobrir quan tot just començava a interessar-me per la música. És un dels top del romanticisme. Les seves obres han passat a la història per ser tremendament delicades, amb les quals fàcilment ens podem sentir identificats. Aquest preludi en mi menor, per exemple, el va compondre Chopin i a mi em provoca una barreja entre tristor i asfíxia. Us passa el mateix? Sembla com si, a mesura que avança la peça, t'anessis enfonsant en un pou negre de desesperació. De fet, va ser una de les obres que va sonar al seu funeral. Chopin viu la seva vida en ple romanticisme, una etapa artística en què predomina el cor, el sentiment i la intensitat expressiva. Es dona valor a la llibertat creativa de l'artista. El compositor és únic, un geni creador independent. Ja no és un artesà a sou, sinó que té un paper social important i sovint es converteix en un referent. Com passa amb Taylor Swift, per exemple. La música és l'art romàntic per excel·lència, ja que pot arribar a transmetre sensacions o sentiments que no es poden expressar amb la paraula. Us ha passat mai comprovar que una cançó és capaç de donar veu a sentiments que ens costen molt d'explicar? Per exemple, quan estem enamorats, que difícil és dir en paraules les sensacions que experimentem. És que quan s'acosta a mi em genera com un puf, és com, no sé, algo aquí a la panxa, no sé com explicar-ho, però és que és brutal perquè m'encanta, em genera un fuà! La música de Chopin té el poder màgic de donar veu a les emocions. Escolteu aquesta obra. És una de les més famoses i, tot i semblar senzilla i durar relativament poc, té un contingut emocional molt potent. Aquesta peça la va interpretar unes dècades més tard a un camp de concentració Natalia Karp, una presonera del règim nazi. I atenció, el comandant del camp va quedar tan impressionat per la interpretació que li va perdonar la vida. Potser aquella peça va fer aflorar un sentiment de compassió cap a la presonera per part del militar? El mateix li va passar a Vladislav Shpilman, un famós pianista jueu que va tocar aquesta mateixa peça davant d'un oficial nazi. I aquest també li va perdonar la vida. Fins i tot el va ajudar a sobreviure. Molts dels músics de l'època componien simfonies per a orquestres i grans òperes, però Chopin només tenia ulls pel piano. La gran majoria de les seves obres estan escrites per piano solista. Era un home molt tímid i no li agradava tocar en públic. A més, quan componia, ho feia a les fosques, com si només volgués tenir un sentit activat, el de l'oïda. Era una persona freda i depressiva, envoltada d'una aura de tristesa permanent i d'enyorança per la seva terra, Polònia. A més, es creu que possiblement vivia en secret la seva homosexualitat. Penseu que, malauradament, en aquella època no estava ben vista. Va viure desamors dolorosos i precarietat econòmica. D'ell mateix va arribar a dir el següent. No és culpa meva si sóc com un fong que sembla comestible, però que enverina quan algú el recull per tastar-lo. Sé que mai he fet massa servei a ningú, ni tan sols a mi mateix. Tenia una salut delicada i va passar gran part de la seva vida malalt, fins que va morir quan tenia només 39 anys. Déu-n'hi-do, una vida que li devia suposar un repte constant. La seva música era senzilla, sense estridències, amb melodies cantables i no gaire llargues, però amb una gran qualitat expressiva i una tècnica sublim. No costa gaire creure que li servia de teràpia per a gestionar tots aquests sentiments. Donava veu a tot aquest garbuix emocional que duia dins amb melodies ordenades, plàcides i respectuoses. Era com un respirar fondo.
I al mateix temps deixava un llegat musical que també ha servit a les generacions posteriors per al mateix fi. Les qualitats de la música de Chopin han fet que sobretot el cinema i el teatre s'hagin usat per donar aquest plus de dramatisme a les escenes. Una dada ben curiosa és que el compositor tenia una por atroç que l'enterressin viu. Per aquest motiu va demanar que en el moment de la seva mort li extirpessin el cor, per assegurar el tret. El cor de Chopin es va guardar en una ampolla de conyac, que es troba encara en una cripta d'una església de Varsòvia, a Polònia. No us sembla preciós que s'hagi conservat aquest òrgan d'una persona tan sensible com ho era Chopin? Sembla com si les qualitats expressives i emocionals del pianista estiguessin encara vives dins d'aquell cor, fora del cos. No seria increïble fer un clon de Chopin amb el seu cor? La lògica ens diu que ressuscitar Chopin no serà possible, però sempre ens quedaran les seves magnífiques obres. Si mai teniu un dia trist i no sabeu ben bé per què, intenteu-ho. Escolteu Frédéric Chopin.